Jo ara fa 5 anys i 3 mesos farà. Jo vaig arribar dia 23 d'agost d'ara fa 5 anys. Han estat un període o llarg o curt, depèn de com ho miris, perquè fins en aquests moments només havia estat 3 anys a cada lloc on havia anat, és el lloc on he estat més, però també és vera que de vegades per segons quins projectes i segons coses ha quedat curt. Què he pogut aportar durant aquests 5 anys? Jo crec que un poc la meva vocació, és a dir, de ser rector, de ser capellà ermit del poble, de poder-me fer proper, no jo, sinó jo en tant en quant representant de la parròquia, és a dir, poder atracar la parròquia en aquells que potser o la coneixien manco, o s'havien allunyat una miqueta, o no havien sentit xerrar mai, perquè també en això ho tenim, i a vegades que ja en formaven part d'una forma més activa, també acompanyant-los en aquest sacristià. Al cap i a la fi són coses molt normals i molt ordinàries, però que valen la pena dur endavant. Això és una de les meves assignatures pendents. He de reconèixer que m'hagués agradat poder fer-hi més feina amb aquest aspecte sobre els joves, però aquí m'he vist més limitat. És a dir, jo, per exemple, una de les coses que m'hagués agradat poder posar en marxa és un grup de confirmació. No he pogut. No he pogut també perquè les forces són les que són, les meves. Després venien altres obligacions diocesanes i de més que feia que de cada pic hi hagués menys disponibilitat i això demana molta d'implicació. Hem procurat, sí, jo crec que he fet tots els possibles. He intentat atracar-me en els més joves a través de la catequesis, de comunió, a través de l'escolania. He procurat no fer-me extern quan qualque activitat o col·lectiu ha demanat la nostra col·laboració. Això sí que és vera, i per tant, no sé si atracar-los a l'església ben aconseguit o no, però almenys hem aconseguit que la parròquia sigui una cara un poc més amable a dins la nostra societat i també a dins els nostres joves. És una manera més, un canal més per intentar arribar a la gent, és a dir, jo quan predico els diumenges en el sermó sempre m'escolten els mateixos. És a dir, si vull arribar a aquells que no tenen missa el diumenge en el sermó, he d'emplear una altra trona, no només la que tenim aquí darrere nosaltres. I en aquest cas, les xarxes socials, també en mesura, perquè tampoc és vera que no he entrat en Instagrams i en Twitters, que sí que me sobrepassen una miqueta, però aquests mitjans m'han servit com a mitjà autoritzat per poder arribar a tota aquesta gent que potser té una certa vinculació però que no t'arriba a missa cada diumenge, des de poder anunciar quan començam a escriure per la catequesis, si s'ha de fer qualque comunicat oficial, que de vegades, tant per coses més felices com per coses no tant, s'ha hagut de fer, avisos més massius, tot això és una manera més de fer arribar aquest missatge a la gent com una trona més, és a dir, un lloc on me puguin escoltar no només els qui me venen a missa, sinó també tots els altres. Jo aquí, de vegades, els qui han xerrat qualque vegada els he dit que vosaltres heu tingut la sort / mala sort, no sé cadascú que jutgi, de que vos ha tocat un rector tanenc. És a dir, jo som artanenc. I Artà i Pollença tenim moltes característiques similars. Això m'ha facilitat molt la cosa i són aquestes peculiaritats que potser no són en les altres parròquies. És a dir, és un amor a lo propi molt important, amb una alta estima als costums propis, a les tradicions pròpies, a tot el que te configura com a poble i com a col·lectiu. I això la parròquia hi té un paper, és a dir, no és únic, però hi té un paper important. Per mi, una qüestió també important és
l'aspecte de socialització de la parròquia. És a dir, que hi ha un aspecte molt important de compartir temps, espais, festes, moments. Jo, amb to de broma, deia que cada 3 setmanes tenim una eixida grossa a Pollença, és a dir, no passen 3 setmanes que no tinguem qualque truet en el que hem de celebrar. Bueno, això s'ha de cuidar, s'ha de valorar, és una eina més. I després també aquí un aspecte prou important, que potser a altres pobles no és tan gran, tot i que és la importància del món cultural. És a dir, aquí hi ha un teixit cultural prou important com perquè l'Església no se'n desentengui, sinó que intenti, no ser un pic més la qui du la voz cantante, que diu en castellà, però sí formar-hi part d'aquest teixit. A mi, Pollença, què m'ha portat? Pues, encara que paresqui, i enteneu-me una beatoria, no és així. Els capellans queden fadrins per qualque cosa. I el que diuen que la nostra dona és la comunitat, que la nostra dona és l'església, és la parròquia, també és així. És a dir, què m'ha portat Pollença? Pues, a mi m'han estimat molt, i m'estimen molt, i el sentir-me estimat, això és impagable. Això és el que dona sentit a les entregues, el que dona sentit a la feina diària i és el que dona sentit a el que un fa. Què trobaré a faltar? Trobaré a faltar precisament aquest caliu social i aquest caliu humà. Me'n vaig a una realitat que no és parroquial, és a dir, no és canviar una parròquia per una altra parròquia, que vas més o menys com unes estructures semblants, amb una manera de fer semblant, tampoc no és allò de dir, bueno, ja vaig a una realitat que ja conec, no és això, és a dir, vaig al seminari, és completament diferent, una metodologia completament diferent, un entorn social completament diferent. Jo me conec, sé que jo som un animal de parròquia, perquè mos entenguem, i per tant, el que trobaré més a faltar és precisament aquest dia a dia de parròquia, de contacte amb la gent, d'estar dins els truets, dins els maldecats, en el bon sentit de la paraula, d'una parròquia. Jo tenint l'avantatge, que això no passa sempre, de que el qui ha de venir ja coneix el poble, perquè no ha de venir, ja és, que és la diferència. En Danilo ha estat en altres 3 anys, 2 com a vicari i un encara com a seminarista, diaca, que anava ajudant. Ja coneix moltíssim la societat pollencina, la manera de fer, ja coneix el teixit parroquial, ja a la pràctica ha duit el funcionament normal i diari d'una part importantíssima de la pastoral de tota parròquia, com és la catequesis i es tracta amb els infants, i també la part de caritat d'Umoll, està ja molt rodat en aquest sentit. Consell, que no s'apuri. És a dir, perquè clar, ara bé li tocarà assumir tota l'altra part, que és la part de coordinació, que és la part de gestió. Estem xerrant que Pollença és un dels complexes patrimonials més bèsties de tot Mallorca, si exceptuam la Seu i els 4 monestirs grossos com a parròquia. Jo crec que Pollença és de les que du més feina per més riquesa i, per tant, per més maldecaps. Feien la broma l'altre dia amb un company, aquí hi ha moltes corterades de teulada i, per tant, això són possibilitats, però també són maldecaps. Clar, això, un capellà jove que comença, el pot assustar una miqueta. Aquí hi ha col·laboradors més que suficients perquè aquesta tasca pugui sortir, per tant, el meu consell és el mateix que li ha donat sempre. És a dir, tranquil·litat, una cosa darrere l'altra, deixa't-se aconsellar molt, deixa't-se acompanyar molt per la gent que ja fa unes tasques i que si s'han de prendre decisions, se prenguin. Però és això, és a dir, que segueixi fent el que ha estat fent fins ara, que ho fa bé i ho farà bé, que apliqui aquests mateixos principis i una cosa darrere l'altra, les coses van sortint. El que ha fet que deixi Pollença és una qüestió molt simple i és una frase.
fa 11 anys, quan a Campos a mi me feren capellà, el bisbe me va fer una pregunta a dins la missa, i aquesta pregunta és: promets obediència a mi i als meus successors? I jo vaig dir que sí. Aquest sí és perquè he hagut de deixar Pollença. És a dir, ara, atracant-nos una mica, l'obediència, que és això, serveix perquè tinguem els capellans estem en el servei no d'una parròquia, sinó d'una diòcesi. Clar, feia falta Pollença, pot ser que sí, pot ser que no. Feia falta altres bandes, pot ser que sí, pot ser que no. Però és qui és encarregat de coordinar-ho, per dir-ho de qualque manera, és el senyor bisbe, que és qui té la visió de globalitat, que és qui coneix més tota la realitat. Ell ha considerat, crec que acertadament, que el seminari havia de menester un relleu. El rector del seminari, mossèn Jaume Estela, se va veure afectat per la Covid, la primera onada, d'una forma prou severa, i han quedat, bueno, i el pobre ha quedat molt debilitat a nivell de salut, i el seminari necessita una persona que hi pugui ser constantment. I per tant, ja ho dic, ha considerat que necessitava un relleu. Jo crec que acertadament, perquè, home, un ha de ser màrtir pel bon Jesús, però si hi ha possibilitats de reubicar-nos, tampoc no importa crear víctimes. Ara el que no estic tan segur, però confio en el seu bon saber, és que jo sigui la persona escollida. És un cas d'urgència, és un cas de necessitat, i un ha de ser capaç de poder dir, aquí som. Aquí som, jo no vaig triar venir a Pollença, jo no trio anar de Pollença, com no trio anar al seminari. És a dir, això sí que és el Senyor, a través del bisbe, qui ens va guiant una miqueta. Quines són les meves feines a partir d'ara? El rector del seminari és la pràctica, és el darrer responsable de les vocacions, és a dir, dels seminaristes que se preparen per ser capellans. Clar, aquí hi ha dos elements que s'han de diferenciar. Una cosa són les classes en el seminari, que són que els seminaristes entren dins un internat, perquè ens entenguem, estan a dins la comunitat, a dins l'internat, i van unes hores a classe. Ells tenen els seus professors especialistes en això, en allò altre, que és el rector d'aquí, el rector d'allà, el capellà d'allà de Sant. Per exemple, un d'ells, que és un antic rector d'aquesta casa, és don Ramon Lledó. És a dir, fa classes, és a dir, tot i ser rector de Santa Pagesa, ell segueix fent classes de moral. Però a part dels professors, hi ha el que en llenguatge clàssic se diuen els superiors, que són els que estan i viven amb ells a l'internat. Això és la meva tasca. La meva tasca és estar amb ells 24/7, és a dir, tot el dia, tots els dies, per acompanyar-los. Perquè, clar, hi ha coses que sí que se veuen a classe, que són els continguts, però n'hi ha moltes d'altres que no. És a dir, s'han de preparar, hi ha d'haver la missa de cada dia, s'han de preparar altres temes que potser no se tracten a les classes pròpiament, però que són de vida pràctica i quotidiana. És el dia a dia, durant aquests prop de 7 anys que estan en el seminari, on els vas acompanyant, no només diguéssim, a nivell pràctic i fàctic, sinó també a nivell espiritual, a nivell intern, poden xerrar molt amb ells, a veure com estan, com no estan, com ho veuen, com no ho veuen. És una feina d'acompanyament. Clar, això necessita, com que en el cap del camí me tocarà a mi, per rector del seminari, no perquè sigui més bo o més dolent, sinó me tocarà dir si poden ser capellans o no poden ser capellans, necessites aquell llarg temps d'acompanyament intensiu. Clar, enteneu per què necessites una persona, no només anar a cobrir la missa i tornar-te'n, allà necessites qualcú que estigui tot el temps i que els pugui acompanyar i que en el cap del camí es pugui dir, mira, escolta, sí, aquest lot va per bé, és a dir, pot ser capellà, o ja durant el camí tu ja veus que allò és una agonia i que tanmateix no arribarà enlloc i ja entre tots hem d'anar mirant a veure quin camí és realment el que tu vols. A mi el que més m'acosta és de deixar Pollença. Jo
haver dit aquests 5 anys he tirat rels, és a dir, quan de vegades me demanaven què tal, com va per Pollença, no sé què, i jo dic, jo som l'home més feliç de Mallorca. I ho deia en convenciment, és a dir, no ho deia per quedar bé, ho deia en convenciment, estava molt bé aquí a Pollença, amb una comunitat que mos hem entesos, amb un poble que mos hem entesos, que jo els he entès a ells i ells m'han entès a mi, que també hi ha d'haver un pot de cada banda. De perdre això, a mi és el que m'acosta més i és el que sí, és a dir, no és que vull dir que me deixi trist, perquè, home, me'n vaig amb feina feta i amb feina ben feta i crec que, bueno, és a dir, quan me vaig ordenar capellà ja sabia que havia de tenir sempre les maletes a mitjan fer. Però, vaja, això m'acosta, no deix de ser persona i, per tant, quan te desarrelen d'un puesto t'acosta, però també és vera que vaig a un lloc on sé que l'Iglesi m'hi ha enviat perquè m'hi vol i m'hi ha de menester, on tindré unes tasques que és per bé no només de Pollença, però també de Pollença, és a dir, si no hi ha capellans, les parròquies veiem el que passa, és a dir, i per tant, d'aquí de venir un a venir dos se va notar el canvi, ojalà en poguessin tenir per tot, i si no hi ha un seminari que faci capellans, les parròquies ja podem cantar que poca cosa podem fer. Per tant, mira, me n'hi vaig en responsabilitat, però també sapiguent que d'una certa manera segueix fent feina per les parròquies. Per puestos on he anat passant, Campos, Ses Salines, Manacor, per Palma, ara aquí, te meravelles, i xerrant amb altres companys d'altres pobles, te meravelles de lo molt que la gent estima la parròquia. Hi havia un company capellà que quan vàrem aplicar el confinament estricte, va haver de dir a les seves feligreses no vengueu. I les feligreses, perquè han sabut d'altres bandes, que els fills i les filles les deien no hi aneu, les deien fins que no m'ho digui rector, jo faig comptes anar-hi. És a dir, que de vegades és una gent amb una fidelitat a l'Iglesi brutal, brutal, cosa que a mi m'ensenya molt i el capellà mos ensenya molt. L'Iglesi segueix sent la mateixa, la parròquia segueix sent la mateixa, hi sigui jo, hi sigui en Danilo, hi sigui un altre. És a dir, el capellà pot influir una mica, sí, però no ha de ser determinant. Per tant, el meu missatge en els pollencins és seguiu estimant la parròquia com l'heu estimada fins ara, que això realment donarà sentit a la feina meva i a la dels rectors que hi va abans que jo. Si un diu que és molt humà, i ho entenc, no, d'ençà que han canviat el rector, doncs jo ja no hi vaig, mos fa de menys en els rectors, realment, perquè el que nosaltres voldríem és que la gent, independentment de qui fóssim, pogués venir i pogués sentir-se membre d'aquesta família. Hi deixo un bocinet important de jo i del meu cor. És a dir, penseu que jo, perquè mos entenguem, i ara emplearé, com he dit, semblances un poc estranyes o peculiars. Jo, com a capellà, nesc a Campos, però hi vaig estar un curs, no va arribar ni un any. El meu amor de joventut va ser Manacor, van ser 3 anys molt intensos. Jo aquí m'he fet capellà, és a dir, aquí he passat la trentena, la meva primera trentena, és a dir, vaig arribar en 31, me'n vaig en 36, és el moment on una persona dels 30 als 40 i un poc se configura com a capellà. Clar, és a dir, les bases del meu ser capellà, és a dir, no les bases, però la consolidació del meu ser capellà l'he fet aquí. I per tant, que hi deix un bocí important de jo i del meu fer les coses i del meu ser capellà. Primerament, la convicció de que no s'ha de donar res per perdut. Dins el clero
fa un temps, hi havia la convicció que hi havia una sèrie de parròquies que tanmateix no hi havia res a haver de fer. Una d'elles és Artà, de on ja som, perquè són tradicionalment fredes i de més, una d'elles era Pollença. La pregunta no era què has fet perquè t'enviïn a Pollença, però quasi. Jo hi vaig venir molt il·lusionat, molt, perquè era el primer pic on era rector, i per tant m'enduc la convicció de que val molt la pena fer feina a les realitats aquí on t'envien, encara que els altres te diguin que és més bona o més xereca, però no és vera. No és vera. Per tot, com he dit abans, hi ha aquesta comunitat. Que m'enduc més? També la convicció de que val la pena entrar en diàleg en el món actual. Aquí he pogut parlar de tu a tu amb gent de tota raça, tribu, llengua i nació, que diu el Salm, és a dir, qualsevol ideologia política hem pogut xerrar tranquil·lament, qualsevol origen geogràfic, de pensament, qualsevol afiliació de fe, hem pogut xerrar. Amb un pla d'igualtat, és a dir, un pic sabem que som els que som i que la parròquia és un més a dins la nostra societat, poden anar a xerrar en llibertat amb l'altra gent. I m'enduc molts de noms, de nom de persona. És a dir, de gent que en el cas compartit, moments i històries i problemes i alegries i, vida, al cap i a la fi.